Miló. Diumenge assolellat. Uns ciclistes esquiven pals ressecs, antics vaixells sense cap mar, mollons de pedra, sentinelles cansats d'eternes rutes, estaques de bardissa, fites a coloraines en boques de bancals, gossos esporubits, dones a les cunetes. A les cunetes cames de bronze, negades en roselles, fins als turmells. Clavades dia i nit a les rotondes, xiprers, fanals, en carn viva, ninots de falla, canícules, hiverns, els fars dels automòbils, centelletgen nalles de niló, roda i roda la mola, rocins novells de cos i vells de càstig.